Amb aquest gest tan fàcil i que hem fet tots milers de vegades, David Muñoz, un periodista menorquí, ha fet realitat el seu projecte. Durant tot un any i cada dia ha sortit al carrer, ha escollit a l'atzar una persona desconeguda i s'hi ha fet una selfie. El resultat és aquest, una galeria d'imatges de 366 fotografies que ha anat penjant al seu compte d'Instagram. I el motiu que l'ha empès a fer-ho, assegura, no és postureig. La iniciativa té un altre rerefons, el de vèncer la timidesa. Sempre he estat una persona així vergonyosa o tímida o introvertida i aquest any, 2016, vaig decidir embarcar-me en un projecte, una locura, una teràpia, no sé molt bé com dir-li, de fer-me cada dia un selfie amb un desconegut. Jo estava esperant un vol de Barcelona a Menorca i crec recordar que hi havia una mica de retras o que el vol no sortia encara i coincidia que era dia 1, dia de propòsit, dia de repensar l'any i tal, i vaig dir, ostres, inventa't alguna cosa, i en aquell mateix moment vaig anar a buscar a una persona d'allà de l'aeroport i em vaig fer el primer selfie. Curiosament, aquella persona era famosa, era un futbolista, el Santi Cazorla, que vaig pensar, ostres, mira, a sobre si és un conegut o un famós, potser tindrà més història, no?, aquest primer selfie. Aquell propòsit d'any nou, doncs, s'ha convertit en el projecte que ha batejat amb el títol Un selfie lo cura todo. I darrere de cada fotografia s'amaguen les històries de les persones que ha conegut al llarg de tot un any i que ha explicat a la xarxa social. Una em va impactar molt, que va ser un senyor de Saragossa, que em vaig trobar a un viatge que vaig fer allà. Me'l vaig trobar pel carrer i estava a una parada d'autobús i no sabia ben bé com anar a un lloc. Jo el vaig veure amb una espècie de bigoti molt interessant i vaig dir aquest ha de ser el selfie d'avui i vam acabar passejant durant més d'una hora per tot el casc antic de Saragossa i m'anava explicant històries de la seva joventut. Que facis això amb una persona de 80 o 90 anys va ser superespecial. I amb aquesta iniciativa, el David també vol reivindicar el que ell considera una necessitat col·lectiva, la de mirar menys les pantalles i més els ulls. Ara ja fa 15 dies que no busca selfies amb desconeguts, però vol donar continuïtat al projecte amb un llibre que reculli les històries, una exposició o una festa que reuneixi tots els protagonistes. La moda de les selfies diàries fa temps que circula per la xarxa i hi ha qui també les ha fet servir per plasmar l'evolució dels anys. Aquest jove canadenc n'és un exemple. Es va fer fotos des dels 8 anys fins als 20. Són 2.500 fotografies que deixen constància dels canvis de la seva adolescència. Una edat que alguns volen oblidar, però que en canvi l'Hugo l'ha volgut recordar així. I per últim, un dels projectes d'aquest estil més memorables és el d'aquest alemany que durant un any va explicar el seu viatge a la Xina. 4.500 quilòmetres narrats amb més de 4.000 selfies. Veiem diversos llocs, gent diferent i els seus canvis de look. Un vertiginós viatge en el temps de 365 dies.